altre dia vinc a trobar-me amb Jesús. Respiro a poc, em quedo en silenci. Sé que Jesús és a prop. Sé que el seu esperit cuida de mi, però a vegades no me n'adono. Per això, aquests moments de pregària m'ajuden a recordar-me'n de tu. Avui començo la pregària fent a poc el senyal de la creu. En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Un dia, Jesús caminava cap a Jerusalem. Estava a punt d'entrar en un poble i es van acostar 10 leprosos. Els leprosos, a Israel, tenien prohibit acostar-se a les persones sanes, per si els encomanaven la malaltia. Per això, es van aturar lluny i cridaven fort, perquè Jesús els sentís. Ajuda'ns, tinguis compassió de nosaltres. Jesús, també, de lluny, els va dir, aneu a veure els sacerdots del temple. Ells van marxar i, quan anaven de camí, es van adonar que havia desaparegut les taques de la lepra i que estaven curats. Es van posar contentíssims a cridar, riure i abraçar-se. Tots van marxar corrent a les seves cases, menys un que es va girar i va tornar a buscar Jesús. I quan el va veure, va caure de genolls i s'abraça a les seves cames per donar-li les gràcies. Quan Jesús ho va veure, va dir, i els altres no han tingut temps ni per donar gràcies? Llavors es va ajupir cap a aquell que havia tornat, que era un samarità. Els jueus menys pensaven els samaritans perquè deien que no complien la llei. I va comentar, aquest estranger és l'únic que ha entès de veritat. I li va dir, aixeca't i vés-te'n que la teva fe t'ha salvat. T'has fixat en els leprosos? Pensa en ells. Era gent que ho passava molt malament. Ningú els volia, se sentien fatal. La lepra era un problema enorme i encara que buscaven ajuda, ningú ens la donava. Només Jesús els va respondre, potser tu també has de demanar-li ajuda a Jesús quan les coses surten malament. Que et doni forces, que et doni alegria, que et doni saviesa. Tanca els ulls i demana-li a Jesús alguna cosa que t'importi molt ara. Només un dels leprosos torna per donar les gràcies a Jesús. Els altres se n'obliden. Estan tan contents amb la seva salut que ja no volen saber res i marxen. Això no està bé. En la vida cal ser agraïts. Cal aprendre a valorar els regals que els altres ens donen i explicar-nos com n'estem de contents per això. Hi ha nens que sempre agraeixen les coses, però n'hi ha altres que només exigeixen i mai donen les gràcies. Ara donaré gràcies a Jesús per les coses bones de la meva vida. Mentre sona la cançó, potser puc anar fent una llista d'aquestes coses bones. Gràcies, Déu Pastor.
Déu pel sol, gràcies pels meus pares que m'estimen molt. Gràcies Déu per l'aigua, gràcies Déu pel pa, gràcies per l'escola que m'ho ha ensenyat. Però no és només donar gràcies a Jesús, cal acostumar-se a agrair moltes coses petites que altres persones fan per a tu. Pensa en el dia d'avui. Segur que hi ha moltes coses que ni t'has adonat que eren allà, però hi eren, perquè algú s'ha preocupat de tu, la teva roba, el menjar, l'escalfor. Junts donarem gràcies per tot això, però després d'aquests dies buscaràs un moment per donar gràcies a les persones que cuiden de tu. Anem a respondre. Gràcies per ser aquí. Als meus amics perquè m'agrada estar amb vosaltres. Gràcies per ser aquí. Als meus pares perquè m'estimeu tant. Gràcies per ser aquí. Als meus avis perquè cuideu de mi. Gràcies per ser aquí. Als meus mestres perquè us preocupeu que aprengui. Gràcies per ser aquí. A Déu perquè sempre em guies. Gràcies per ser aquí. A la naturalesa que em dona fruits, aliments i refugi. Gràcies per ser aquí. Glòria al Pare, al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i per segles dels segles. Amén.